parlem un poquet del centre de dia, una cosa tan concurrent com això. Sí, bueno, el centre de dia és greu. Jo crec que és la vergonya de la senyora Gil, regidora de Serveis Socials, i de la senyora Mayol com a alcaldessa de l'Alcora. Primer, com he dit abans, perquè de nou portava en el seu programa electoral la promesa des de l'Ajuntament ficar en marxa el centre de dia, una altra promesa incomplida, a 2 anys d'estar governant, ni intenció de ficar-ho en marxa. I la regidora Patricia Gil, jo sincerament no sé a què dedica el seu temps, no sé què ha fet durant aquests 2 anys, però el que estic segura és que a ficar tots els seus esforços en obrir el centre de dia, no. Tal volta per a ells no és important això, però jo crec que és fonamental per a les persones dependents i per als seus cuidadors. És una llàstima que estigui un edifici en peu, tancat, fent-se malbé, perquè fa un temps van anar els socialistes a veure l'edifici i està caent-se per dins, sense ficar-ho en funcionament, i sobretot a banda ja que és greu que estigui en el programa electoral, que ja digui que l'Ajuntament el ficarà en marxa i en 2 anys no hagi sigut capaç de ficar-ho, és que la senyora Mayol és la encarregada, la responsable de tercera edat en el PP de la Comunitat Valenciana. I jo li diria que què exigís ella quan va a les reunions a València als seus companys, més que exigir que per al seu poble s'obri el centre de dia. Què és més important que això? Ella que el seu dia sí que se va donar molt de bombo, tot per fer-se la fotografia i a les crítiques, i ara realment està tot parat. Per a ella, com a responsable de tercera edat en València, què és més important que en l'Alcora s'obri el centre de dia? I per a la senyora Gil, que farà un any, el juny del mes que ve, en juny del 2012 van proposar en el plenari una moció per a que els tècnics de l'Ajuntament feren un estudi de viabilitat d'obrir el centre de dia costejant-lo l'Ajuntament, per a que no es perga l'edificació. La senyora Gil va dir que estiguérem tranquils, que els tècnics ja estaven treballant en això. Jo li pregunto que un any després encara estan estudiant la viabilitat del centre de dia, que dona alguna resposta, a què es dedica, en què utilitzar els seus esforços. Tu creus, Núria, perquè això és un tema interessant, no? Per a la gent, no? Per a la gent major, com ha dit la... Això és fonamental. Fonamental. No és que el dia que se va promoure i se va fer tot això, tot bonico, i ara que això van equimar, no? Però sí que tindria que ficar... Sabem que això és competència de conselleria, però a voltes conselleria ja sabem que no està per les persones i menys per a les persones més desfavorides, i l'Ajuntament ha d'anar cobrint aquests espais que conselleria no arriba o no vol arribar, perquè sabem que diners tenen per altres coses, no? Y a banda es que ella portaba gestión por parte del Ayuntamiento del centro de día para mayores, situado en las viviendas tuteladas, adecuando los horarios del centro, programa electoral del 2011. Jo realment no sé com no se li cau la cara de vergonya de dir aquestes mentides en coses tan fonamentals com per a la gent dependent gran que necessita un centre de dia per a donar un respiro a la gent, als seus cuidadors, i sobretot per a fomentar l'autoestima, la relació entre les persones de la seva edat, la motivació, l'estimulació. Jo, sincerament, a ella, com a responsable de tercera edat de la Comunitat Valenciana, no entenc què li preocupa, ni per què no exigís als seus companys de partit que vinguin i el fiquen en marxa. I a la regidora Gil, sincerament, que me digui ella en 2 anys què ha fet útil per a aquest municipi.